Estem preparant una festa aniversari pel nostre amic i per això estic inflant un globus. Per cert, l'aire s'amaga i... I com que hem fet el buit, l'aire s'ha expandit. I si ho provem amb llaminadures? D'acord. Jo crec que es faran petites, com una pansa. I tu? No. Jo crec que es faran grans, que serem capaços de batre un rècord. A veure. Va, és... Pau. Ostres, sí que s'han fet grans! Menjarem llaminadures gegants! Uau, igualment m'ho he encertat. Però com ha pogut passar? És veritat. Les xutxes tenen aire, encara que no ho sembli. I en fer el buit, l'aire s'ha expandit. Un moment. El globus també té aire. Per què no ho provem? Tens raó. Va, comencem a menjar. Com que no s'ha engrandit?
Això no té cap ni peus. És una caca de vaca, eh? Jo no ho entenc. Per què no s'ha fet gran? Crec que perquè és un sòlid i les molècules estan molt juntes i hi ha molt poc aire entremig. Per això no s'ha fet gran. Ah, interessant. Ja han arribat els convidats. Oh, genial, genial, perfecte, perfecte. Should have seen it.